La Puigada Penya Escàbia des de Begís va ser la ruta elegida per a la passada excursió familiar, una eixida organitzada per l'associació Quercus, amb la col·laboració de l'Ajuntament. La senda començava a l'aqueducte romà de Begís i a partir d'ahir, a vora riu, els senderistes iniciaven la caminada fins a la penya. Un camí costós amb una pujada de 1.350 metres d'altura. Una pujada molt xula, la senda va pujar per més d'un bosc de pi i de carrasques, molt bonico, se salva del foc. I que jo pense que la gent ha disfrutat molt. Ara mateix estem en la cumbre, fa un poc d'aire, però fa solet, la vista és clara, podem disfrutar de tota la zona, se veu perfectament Peña Golosa, i a la mà esquerra, la base militar del Toro, raere, les pistes d'esquí. El municipi de Begís està situat a la comarca de l'Alt Palància, a la província de Castelló. Penya Escàbia és una imponent penya de roca calcària al capdamunt de la vall del riu Palància. Un poc dura, ha hagut unes pujades molt fortes que han pujat per a la penya i després la baixada més amena, però molt, molt bonica. L'oratge solejat del diumenge va acompanyar els caminadors. Tots pogueren gaudir del meravellós paisatge que la zona els oferia. Des del cim tenien les vistes a tota la província. L'excursió, com estem un poc lluny de casa, anem a acabar en Begís i dinarem i després dinar per a casa. El grup va passar tot el dia fora de casa. Des de la primera hora del matí que eixien, fins la vesprada que tornaven cap a la Pobla. Una ruta costosa per a alguns, però que en general va deixar un bon sabor de boca.